I la nova empresa que gestiona l'avió Ambulància de Menorca comença a operar dissabte que ve, dia 1 de desembre. El conflicte amb els treballadors, però, no ha quedat resolt fins que la concessionària no ha ratificat i ha garantit la contractació de tots els empleats en les mateixes condicions. Això afecta 6 pilots i 2 mecànics. I a partir de l'any que ve entraran en funcionament les millores de l'equipament per a l'avió i també per a l'helicòpter medicalitzat. On estan preparant també els nous avions i helicòpters que són més moderns, més segurs, amb més tecnologia, que estaran en funcionament a principi d'any, els nous perquè ara s'estan equipant precisament amb una tecnologia superior en els que disposàvem fins ara.